El llibre s'ha abordat des de diferents disciplines, des del punt de vista de l'arquitectura i de l'urbanisme, per tal d'analitzar i una mica copsar quin és l'impacte que té tant la tecnologia constructiva com el paisatge cultural a dins de la ciutat a partir de l'erecció dels cementiris, però també des de la perspectiva més patrimonial, i aquí hem treballat des del punt de vista de la història, de l'art, també de la llengua, de la literatura, els aspectes que estan més vinculats a l'imaginari col·lectiu i a les creacions artístiques que trobem en aquests grans espais patrimonials. Pràctiques actuals com les cremacions, com les urnes ecològiques, com els boscos de memòria que s'estan creant a la ciutat, al final dialoguen també amb aquests espais més tradicionals i més dedicats a les cultures i a les innovacions més tradicionals i amb més història a dins de la ciutat de Barcelona. Crec que el llibre, de fet, està pensat per tot tipus de públic, és a dir, no només per un públic específicament interessat en aspectes arquitectònics o en aspectes més artístics, sinó que és un llibre que afronta diferents reflexions que poden interessar i que són transversals al conjunt de la ciutadania. En el llibre destacaria sobretot les aportacions que es fan sobre recerques que en realitat s'estan fent i s'estan posant en curs i que ofereixen realment una nova mirada sobre aspectes artístics i aspectes de patronatge a sobre de l'entorn funerari en el que ens trobem. De fet, per exemple, la mirada femenina i la mirada de gènere està present en el llibre perquè és que ens trobem en un espai on el patronatge femení és primordial. Les vídues, exactament, són les que porten endavant bona part del patronatge artístic que s'acaba materialitzant en els cementiris. Us encoratgem a que us descarregueu el llibre i us endinseu en els discursos que es fan a l'entorn de l'art funerari i descobriu aquesta part tan singular del patrimoni de la nostra ciutat.